Bueno, continuem en l'últim pla fort del Black Connection. Agrair a Alicia que estigui ací, de tot cor, tot el que ha fet per vindre, agrair-li i agrair a tots els que esteu ací i ara esperar per disfrutar Alicia en primera persona. Bueno, ja estem a l'última taula, ja ens queda poquet. Ara esperem disfrutar de la conversa entre Mariola i Alicia. Jo vos presentaré a Mariola i Mariola ja vos presentarà el que ella cregui convenient. Mariola és llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació, amb un màster de Direcció i Gestió d'Empreses Culturals i Creatives i un màster en Creació Literària. A més, és especialista acreditada en Comunicació i Xarxes Socials. Va ser propietària i impulsora de la llibreria Espai Mariola Nos, guardonada en el 2018 com a la llibreria més innovadora de la per la Generalitat Valenciana. Actualment treballa com a programadora cultural a l'Ajuntament d'Alcanar. És la tècnica en el teatre a l'auditori de l'Ajuntament d'Alcanar i coordinadora del Club de Lectura d'Alcalá de Xivert. I ara ja vos passo la veu a... Hola, què tal? Molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts als que us incorporeu ara i també als que ja esteu una bona estona, que hem començat a les 11 del matí i encara veig cares que ja estan llavors, així que moltíssimes gràcies. És una alegria molt especial donar avui la benvinguda al Teatre Auditori d'Alcanar a una de les grans veus de la literatura contemporània, que és Alicia Jiménez Barlet. Alicia, moltíssimes gràcies. Jo abans de començar volia dir una cosa molt senzilla, però molt sincera. I és que és un gràcies enorme per estar avui amb nosaltres. És un gràcies no només per la seva obra, que ja forma part de la història de la novel·la negra europea, sinó també per una qualitat que moltes persones del món literari coneixen molt bé, i és la seva generositat. Generositat amb els lectors, que fa temps que la seguiu i que escriu per a vosaltres. Això és molt important. Generosa amb els festivals de novel·la negra, als que acudix sempre que la criden. Generosa amb els autors que comencen i que ho fan bé. També ho hem de dir, que Alicia té el morro fi, diguem-ho així. També amb els espais culturals com aquest que visita i que tenim la sort de comptar amb ella. Sempre ha estat una gran anfitriona del gènere i, per supost, de la literatura. La trajectòria d'Alicia, ho comentava ara en ella, dic Alicia, és que presenta Alicia, té una trajectòria extraordinària. Al llarg dels anys ha rebut alguns dels premis més importants de la literatura, el Premi Nadal, el Premi Planeta, el Premi Pepe Carballo. Són reconeixements molt grans i molt especials. Però més enllà dels premis hi ha una cosa encara més important. Té una obra que ha connectat amb milers de lectors al llarg dels anys. I potser, per tot això, molts lectors i crítics la consideren, i ara ronsarà una miqueta el nas, però tenim confiança, Alicia, la dama de la novel·la negra. Així que un aplaudiment per a ella. Si vols dir unes paraules, Alicia, als teus lectors. Bueno, estic encantada d'estar aquí, cosa que dic a qualsevol lloc que hi vaig, però esta vegada estic al costat de casa meva, entre gent molt propera a mi, física i geogràficament. I l'altre dia vaig anar al teatre i vaig veure aquesta meravella que teniu d'auditori. Tenia moltes ganes de venir, sincerament. I a part, està tan a propet que, ni avió ni res. És una cosa fàcil. Moltíssimes gràcies. Jo ho parlàvem també abans i, clar, és difícil, és reiteratiu presentar les obres d'Alicia obra per obra i fer tot, perquè era Alicia en primera persona. I dic, si Alicia és primera persona sempre, no Alicia és en primera persona sempre. Llavors havia pensat, Alicia, que podríem parlar una mica de temes, i tu m'has dit, doncs ja m'agradarà. Jo havia pensat en temes com les dones i el poder, la mirada sobre la societat i la política, el territori, el pas del temps, per descomptat, la literatura. Però per què? Perquè jo conec Alicia una miqueta i jo sé que a Alicia, i li passa una mica com a mi, no li agraden les etiquetes, perquè nosaltres som d'una generació on les etiquetes
no se portaven massa, no? No era un llibre feminista, o no era un llibre LGTBI, o no era un llibre de política, no. Aquestes etiquetes no existien, però en canvi Alicia, en el seu moment i als anys 90, claro que sí, pues es comença en ritos de muerte i trau una inspectora i la col·loca en el centre de l'univers, per dir-ho així, policial. No? Era una inspectora en un caràcter i això és la gran famosa Petra Delicado. I jo la primera pregunta era, ho fas conscientment? Vull dir, tenim una Alicia que encara que no tingui etiqueta és una dona reivindicativa de la dona i per tant feminista, perquè clar, tenim altres personatges i altres novel·les, ho diré de passada, després podem incidir més, hombres desnudos, i els homes queden una mica retratats, i tenim també Donde nadie te encuentre, també estàs parlant d'un gènere que ara ja s'ha parlat molt, però que en aquell moment tampoc era. Va ser conscient al crear, per exemple, aquest personatge de Petra que volies posar el dit ahí? Per començar, jo diré que sí que tinc una tendència política que moltes vegades es veu reflectida en els meus llibres i moltes vegades dic de viva veu quan me fan una entrevista o com estic avui aquí. Avui, 14 de març, és un dia on estan fent a tot Espanya un munt de manifestacions en contra de la guerra d'Iran. M'agradaria que encara que estem en un altre plan que no sigui un aplec polític el que estem fent, doncs aprofitar per unir-nos tots a aquest rebuig d'esta guerra, diria absurda, però és més aviat cruel, i aprofitarien també l'ocasió per fer una crida. Cada vegada que penso al senyor Trump, penso després que és un fill de puta. Doncs bueno, avui que estem en públic, opinem tots. I el que no, no m'excusaré. Ja m'excusaré en Donald quan prenem el té qualsevol d'estos dies. Molt bé, Alicia. Per tant, sí, ja que estem en primera persona, és una dona reivindicativa. Ho vam poder... Bueno, però, ja no faré més. Seré bona, no? La passionària ja prou. No, el que tu m'has preguntat és cert, però jo no tenia la intenció de dir mira, ara faré un personatge que sigui feminista i que està lluitant en contra de tantes dificultats que se troben les dones a la policia. Però és veritat que era molt conscient de que quan agafava el personatge i estava dintre de la policia, en aquell moment, en l'any 86, que va sortir la primera novel·la, la situació per les dones dintre del cuerpo policial no estava clara en absolut. Tenien moltes dificultats, tenien problemes a l'hora de desenvolupar les feines, els interrogatoris, d'ésser acceptades pels companys. Total, que vaig pensar que si era un tema que me donaria molt de joc a l'hora d'estar escrivint una novel·la, d'inventar una trama. Però aquesta idea de dir, bueno, tinc com si sigués un algoritme, no? Quantes dones policies n'hi ha a la literatura? Poques. Quantes dones hi ha que manen? Poques. Doncs això no ho vaig tenir en compte. Sí que vaig tenir en compte una cosa, és que sempre que apareixia una dona a una novel·la negra, sempre tenia un paper secundari. O era l'ajut del fiscal, o era una periodista molt llesta que posava el nas per allí, o era un jutge. Bueno, mai l'havia vist de comissària
donant ordres als demés. Això sí que m'interessava. Treure una mica este rol tan, ja no antifeminista, sinó tan carrinclón al final. Imagineu-vos, sempre havia estat el mateix. La dona que ajudava al seu jefe, la xica fatal, no? Que era la que portava un altre a fer un crim. No arribava ella directament i deia, tio, aquí t'has quedat. No, sempre tenia que ajudar en algú. La dona del policia, que bueno, el policia es presentava a sopar tardíssim i quan ja estaven sopant tranquil·lament el cridaven per telèfon. I la dona, en vez de dir, ostres, tio, això no hi ha que aguanti, tot sigui per l'ordre de la nostra ciutat. Tot això em semblava una mica reduccionista, avorrit, massa repetit. I aquí sí que vaig pensar a fer un salto qualitatiu, una cosa diferent. Sí, però que per tant te surt d'una manera natural. Tu d'alguna manera poses en la teva escriptura el que tu creus que hauria ser el rol d'una dona. Ho fas així com ho fas també, i després parlem de Petra, perquè Petra, aquesta relació amb Fermín és una meravella com ha evolucionat Petra Delicado en aquest altre apartat. Però és veritat que aquest canvi de rols t'ha interessat i el fas d'una manera molt natural, que a mi és d'alguna manera el que jo volia reivindicar d'Alicia, no? Eixa Alicia que naturalment fa les coses perquè les creu i les viu així. També te qüestiones, en el 2015 al rebre el Premi Planeta, en Hombres Desnudos. Ahir també fas un canvi de rol molt important. També estàs d'alguna manera fent-te càrrec d'una situació que s'està donant i tu la poses també una altra volta damunt de la taula. Com se t'acut també en aquest moment parlar d'algo que no era molt habitual, tampoc que se toqués en literatura? Sí, és que per parlar del preu dels pebrots doncs ja anem al mercat, no? S'ha de buscar temes que siguin una mica polèmics, que estan a l'actualitat tant com el preu dels pebrots, però que ens obliguen a pensar una mica i a veure on està el paper de la dona, què fem. Jo, sincerament, hi ha vegades que en aquestes novel·les clàssiques, que per altra banda eren d'una qualitat literària boníssima, no em trobava còmoda. I a part, em venia molt de gust manar a un tio, que era el subinspector. I això, bueno, em vaig divertir moltíssim. Després se fan molt amics i no n'hi ha aquesta reivindicació dura, aquesta reivindicació una mica de venjança. No, però partim de la base que tots som iguals, si no, malament. I en Hombres Desnudos, Alicia, és veritat, perquè jo vaig sentir una anècdota i li preguntaré, això és cert? Hombres Desnudos tu ho planteges per una situació que se dona real en casa teua, això és cert? És que no ho sabia cert i li ho preguntaré. Sí? Ella ho sap. Se pot contar o no se pot contar? No sé si es pot contar. Si no es pot... Alicia sap que pot fer el que vulgui. Està en seua i pot fer el que vulgui perquè sobradament. Jo li pregunto si ho vol contar bé i si no, no ho conta. I ja està, i ens quedem ahí en el dubte. Però tindries que explicar una cosa de què va. Hombres Desnudos, si no. Hombres Desnudos, pues una mica com arriben a la prostitució de qualitat molts joves d'avui en dia. Això va passar... Ella li fa gràcia l'anècdota, però l'explicaré. Donava per fet, quan dic Hombres Desnudos, jo conec quasi a tot el món que està aquí i sé que són lectores teues. I clar, jo estic parlant ja com si ho coneguereu tot, tens raó, Alicia. I Hombres Desnudos, ens situa uns homes que se tenen que dedicar a la prostitució, acompanyant-los en prostitució inclosa, si vols, i alguns afers que tenen de companyia, que és més el rol que sempre posem en les dones i no tant en els homes, i va ser una cosa molt novedosa. Té una altra cosa meravellosa també la novel·la, que és que quan parlen els diàlegs, Alicia te mostra el que en realitat comenten i el que estan pensant, que a mi va ser algo que me va encantar. I jo m'imaginava Alicia en aquesta anècdota que jo conec i que ara jo crec que mos contarà,
dient unes coses i pensant en unes altres també, però ho deixo ahí. Bueno, inclús hi ha testimonis aquí entre amics que havien estat presents, perquè es vegi que la meva imaginació no és mentirosa. No? Una nit a l'estiu, quan vivia el meu home, moltes vegades fèiem sopars al jardí, ens juntaven tots, rèiem, i una de les meves amigues de Barcelona, una empresària molt exitosa, me va dir, Alicia, jo ara estic molt enfeinada, és un moment difícil, però puc anar acompanyada d'un company? Naturalment, no m'expliques, vingues com vulguis. Aquella nit feia una nit esplèndida. Ens vam posar al jardí i anava arribant tothom, lo típic, un aperitivillo, tal i qual. Però la meva amiga empresària no arribava. Anava passant el temps, ja estava una mica mosquejada i en un moment donat truquen a baix, a la verge del jardí. No? Vaig cap allà, segur que és ella. Disculpeu, els altres. Baixo, obro la porta i me trobo. Uau! És la tensió del moment. És la tensió. I me trobo a la meva amiga en un noi d'uns 30 pico anys, no? Guapo, alt, elegant i negre. Clar, la primera impressió va ser una mica forta. Passeu, anem fins a la taula on estaven tots, que eren bastant numerosos. La major part era gent de Barcelona, que ja sabeu que la discreció ante tot. Van veure el negre i com si la cosa més natural. Què tal, encantats, tal i qual. Va seure i vam començar a sopar. A mi em va sobtar una mica que ell només parlava de l'arte romànico i del tenis. Segurament tenia preparat una mica els temes, però bueno, escolta, a mi l'arte romànico me gusta mucho. Total, arriba el primer plat, ens ho acabem i l'hàbit a casa meva era que el meu home i jo fèiem seure els altres, nosaltres ens aixecàvem i recollíem tot, anàvem a la cuina i tornàvem. Aquell dia acaba tot i dic, Carlos, anem i totes les dones a la taula s'aixequen en bloc. T'ajudem. Entre totes, un momentet. Totes a la cuina. Tanquen la porta. Van de cara a la meva companya i em diu, pero tía, ¿de dónde has sacado este tronco? ¿Quién es? I ella, molt tranquil·la, diu, pues mira, l'he llogat. Jo porto 2 matrimonis fracassats a l'esquena, treballo molt, estic en contacte, no n'hi havia Tinder encara, estic en contacte amb algunes associacions, algunes persones molt discretes, i este xic, a vegades m'acompanya a un sopar com avui, és molt cult, jo pensava així, sobretot en arte romànic. Però bueno, m'ajuda. Un dia hi ha sexe, un altre no. Alguna de vosaltres posaria el dit a sobre el meu nas dient estem pensant que no fas bé? Totes callades.
absolutament. El sopar va continuar perfecte. Al final algun número de telèfon que va per ahir furtivament. Però va ser una experiència i a partir d'ahir vaig anar pensant. Després vaig parlar amb la meva companya i m'hi diu a Barcelona, això avui en dia, dones poderoses que tenen diners, que no tenen prejudicis socials o que estan fartes de les gens que tenen prejudicis socials, doncs ha arribat un punt que ho fan. I és molt, molt nombrós el número de gent, de dones. Jo no ho sabia mai, no ho havia pensat, però vaig començar a investigar i d'ahir va sortir Hombres Desnudos. I d'ahir va sortir el Premi Planeta, Hombres Desnudos, en aquest altre canvi, altra volta de rol que tu ja havies instaurat en Pedra Delicado i que, lligant el fil, continues en el Premi Planeta Hombres Desnudos i jo, aquesta anècdota, ho sento, Alicia, però és que també la tens que contar, perquè, clar, en aquell moment, era el 2015, jo tenia una llibreria a Vinaròs i estàvem molt pendents de lo que passava en el Premi Planeta. I estàvem la meva parella, Garci i jo, ahí sentats a veure el Premi Planeta i surt Alicia en la samarreta i dius, Alicia, merda, no? Bueno, Alicia, no era una samarreta, era una sudadora moníssima. Era moníssima, moníssima era, de veritat. De lamé, sí. lamé, les dones amb el que és platejada, però que aquí portava bordada la paraula merda. No, si hagués portat merda, però merda no hauria per a tant, no? El cas és que va ser en el moment que van dir el meu nom i jo pujo cap allà i n'hi havia, quin president n'hi havia? Bueno, no me'n recordo. Quan em va veure arribar, els ulls se li sortien una mica dels òrbitos. Aquesta tia qui és? Què fa? Jo molt tranquil·la, em poso allà. També vaig fer un discurs. Sí, senyora. El discurs era tot veritat. Mire, ha sigut un any fantàstic per a mi, el 2015. Han donat el premi dels llibreters d'Euskadi. M'han donat el premi dels periodistes de Madrid. M'han donat el premi de... Bueno, el Carballo, a Barcelona, l'Ajuntament. 2015, sí. Ahir mateix em van trucar del supermercat on compro i me van dir que me ha correspondido un secador de pelo. I ara, esto. Bueno, sincerament, estic encantada. Per què se fan? Per què ho faig, aquestes coses? Perquè la solemnitat me toca molt els nassos, no? Arribar allí, si mi padre viviera, estaría llorando, lo dedico a mi abuelita que murió en el año 15. Sincerament, allà està lo más granado de la societat de Barcelona. Estan, potser, fent negocis entre ells, estan cotillejant. Ta abuela o ta tia les importa un cuerno. Doncs dona'ls-hi una mica de diversió. I es van divertir molt. Clar. Enllacem, per tant, en que Alicia no és dona d'etiquetes, és dona de fets. De fets, tant escrivint com fent de veritat en el seu dia a dia. Per cert, un recordament i un recordatori per a Carles, per al teu home, que també ens va acollir en sa casa, que va faltar ja fa una temporada, però que ens encantaven allí, vam poder gaudir de la seva amabilitat i d'aquesta recollida de plats que ells feien i que sempre és molt bonic, de veritat que sí. I el dit, és una dona de fets, és una dona valenta i és una dona que quan pensa les coses les porta a aquestes novel·les que a nosaltres ens agraden tant, aquests Hombres Desnudos que va despullar i es va deixar allí tiritant. Però ho tornes a fer, perquè després te'n vas allà a Càlix
i continues portant en la presidenta 2 guàrdies civiles. Ja esta vegada 2, no una, ja no és Petra, són 2 germanes. Altra vegada dones, en un rol que no és tampoc l'habitual, en una dona, que és la presidenta, que ho podem dir perquè t'inspires en Rita Barberà descaradament, i que torna a ser Rita Barberà una persona que li podies tindre molta mania o no, però que també trencava esquemes, per dir-ho així. Tornes a fer aquesta reivindicació naturalment i sense voler, me refereixo a aquests rols de la dona, en tots els teus personatges femenins. Aquí per què? Què te va motivar per aquesta novel·la i per aquest personatge tan també fascinant? A veure, Rita Barberà i jo estàvem en les antípodes ideològiques, no? Però és veritat que com a dona cridava molt l'atenció. No era una dona vulgar i corrent que et puguis trobar a tot arreu. No, tenia una personalitat forta i a part era molt contradictòria. Era de dretes i era gay. Era de dretes i bevia com una cosaca. Deia tacos. Era gorda, que està mal vista ara, no? Bueno, en la seva època també. I al final, els del seu partit la van deixar una mica tirada com un gos al carrer. A mi això em va impactar, em feia gràcia quan sortia per ahí. Lo caloret. Després, ella es va demostrar que no es va posar diners directament a la butxaca, que va influir positivament en que se'ls posés tothom, entre amics, coneguts, mafiosos, valencians i tot el que volgués seu. Però no se la podia acusar directament d'estar implicada només per el bolso aquell de l'OEB i no sé què història. I per mi és un personatge literari que dona possibilitats. Tenia poder. Me van dir a l'Ajuntament de València que quan entrava per la porta la gent s'espantava. Bueno, són coses que no estàvem habituades. I me va semblar un personatge literari que no cal ni tirar per terra ni tampoc salvar. Perquè una novel·la no és un judici tampoc. És aprofitar les característiques literàries de certs personatges i, evidentment, posar-los al contacte i al context que sigui polític i al context que sigui històric en el seu moment. I les 2 germanes, que també formen ahir un binomi brutal, tan diferents i alhora tan ben portades. La veritat és que aquest tractament dels personatges femenins en tota la seva realitat i en totes les seues contradiccions sempre estan molt bé. La mateixa Petra ens ho diu. I així introdueixo també el tema del territori perquè estan a Càlig. Aquests guàrdies civils estan a Càlig, territori. Després, jo volia dir altra vegada per l'etiqueta, hi ha molta gent que a vegades quan parla d'un escriptor, quan parla d'algú, diu és que ell sempre posa el seu lloc, el seu poble per davant, o és que sempre nombra no sé què, o ell mateixa diu, no, jo soc, jo sempre que vaig per ahí faig molt per el meu poble, Alicia no li ho sentiràs dir mai, però tu veus una entrevista a la televisió en TV2 i resulta que està a les nostres cales, al passeig de Vinaròs, o a l'ermita, és aixina, i després té novel·les com la presidenta, que estan en Càlig i en aquests llocs tan nostres, i la novel·la maravillosa, Premi de Nadal, donde nadie te encuentre, claro, és el territori per excel·lència i és, a més, el tema i en el moment en què tu parles d'ell, que sí que m'agradaria per la gent que no ho sàpiga o no t'hagi pogut escoltar com de bonico és tot el tema, com naix aquesta novel·la. I a més jo me'n recordo quan tu m'ho vas contar per primera vegada, que me vas dir, jo me feia tant de goig poder escriure sobre aquest personatge i me resultava tan complicat i m'agradaria que sí que mos ho contares, però ja t'he dit que m'agrada veure com Alicia defensa i situa també el territori
d'adopció d'ella, en definitiva, que és molt bonic, també igual que la llengua. Una adopció llarga, perquè jo ja vaig estudiar a Tortosa. Sí. Però és cert que ha sigut una elecció personal el viure a Vinaròs. I en aquesta zona, que es parla un català que no és el de Barcelona i a mi m'agrada molt més, què volen vostès que els hi digui, no? Que tenen costums més divertides. A mi aquesta zona de Catalunya Sud i València Nord m'agrada molt. De la meva zona m'agrada molt. Me'n recordo la primera vegada que vaig veure l'editor que tinc ara, havien canviat d'editor i m'esperava una taula, un xic jove. Ens asseiem, bueno, Alicia, estic encantat, tal i qual. Mirem, diu, te falta lo ganivet. Diu, tio, tu d'on ets? Jo, de la Ràpita. I clar, en aquell moment va haver un munt de coses que ens enteníem perfectament. Dit això, és cert que ara faré una novel·la d'Alcanar, vostès tranquils. Bueno, parlarem de futur, a veure, igual, en esta no, que ja la tens quasi, me pareix, però igual a la següent, després ho comentem també. Sí, pagan bien. No, a part de conyes. La pastora, aquí tothom sap qui és, que sí, se'n recorden vostès. La Maquis, que era teòricament una dona. Era un tema que, com jo vaig estudiar el batxillerat a Tortosa, a les monges teresianes, doncs el teníem molt present. Totes coneixíem, totes sabíem. Bueno, sabíem qui era, no, ho havíem sentit parlar. Cada vegada que alguna de les xiquetes que estàvem ahí deia «Madre, la pastora, ustedes de esto ni hablen, esto no es cosa de señoritas», tal i qual. Clar, la curiositat de les nenes cada vegada era més gran. Quan te diuen «d'això no saps res», perquè nosaltres no volem, era el moment d'indagar. Van passant els anys i quan jo ja començava a escriure, ja tenia novel·les publicades, se'm va acudir una altra vegada de la possibilitat d'escriure sobre la pastora. La documentació no era fàcil. Jo me'n recordo que vaig fer una vegada el comentari a l'editor i em va dir «Bueno, Alicia, si vols, mira, ho intentem, perquè el tema és interessant. Te portem a Morella, era no, a Llibona, que n'hi ha un hostal, te portem allí un xic que és especialista en història i és periodista i li agrada investigar. En 2 mesos te fa la investigació i tu en estos datos fas la novel·la. Bé, doncs molt bé. Me'l van presentar, em va semblar un noi jove molt competent, etcètera, i va marxar a Vallibona durant... El plan era 2 mesos i va tornar als 15 dies. Me van cridar de l'editorial i ella estava ahí i va dir «Mira, és impossible treure dades concretes sobre aquest personatge. He anat a l'Ajuntament, me diuen que no estan informatitzats i que totes aquestes èpoques encara estan en legajos, que vés a saber on estan, que és complicat, que millor no. He intentat parlar amb la gent, però la gent no vol parlar. No és que ho facin a la siciliana, de dir, no, guardem secret. No, són coses, són
esdeveniments molt propers a l'època. I això encara a molta gent li feia mal, personalment, recordar la guerra, recordar la repressió, el maestrat, la Guàrdia Civil que entrava, els maquis que assaltaven els masovers. Tota aquella època segur que hi ha algú a la sala que m'ho explicaria també perquè ho sap. Conclusió, se'n va anar a l'església. Bueno, el cura li va dir, oiga, mire, escolta, això és impossible, tinc moltes coses que... Bueno, no el va enviar a l'infern perquè quedava mal, però no el va ajudar en absolut. No n'hi havia manera. El projecte no es va fer. Jo estava aquí a Vinaròs, vas venir a viure, van passar els anys i tinc una molt bona amiga aquí present esta nit, que un dia me diu, estàvem fent un cafè, i em diu, Alicia, tu no tenies interès de fer una novel·la de la pastora? Dic, sí, però els datos no em van arribar, això ja ho saps. Dic, bueno, però n'hi ha un periodista local de Canet que ve per Vinaròs i ha estat molts anys recopilant datos d'esta senyor, fins al punt que ha fet un llibre. Jo te l'he comprat. Jo te'l porto, te'l baixo. Si t'interessa, bé, i si no, doncs mira. Bé, porta-me'l. Mentre ella marxava, jo, progre de Barcelona, diu, bueno, un periodista local, això deu ser una xapuza que no vegis, no? Doncs es presenta la meva amiga en un volum així de gruixut, començo a mirar-ho i era una documentació pura i dura. Ell no havia afegit res, ell no s'havia inventat res, no havia fet ni una forma literària, només eren datos i datos i datos i datos. Bueno, jo em vaig quedar bocabadada en allò. No li vaig donar ni les gràcies a la meva amiga. Directament a casa meva per veure com podia començar a treballar. Va ser un llibre que em va costar un any, quan normalment me costa més a vegades, però perquè el vaig fer en una passió per escriure absoluta, absoluta i total. M'interessava, a vegades el que contava aquesta història era tan dur que pues tenia que parar i anar a fer-me un whisket, no? No, ho dic en sèrio. Era terrible. Terrible, sí, sí. Acabo el llibre, vaig pedir permís al periodista José Calvo, que era l'autor d'aquest llibre, un periodista local, però boníssim, i vaig pensar, este senyor potser me dirà, escolta, però una novel·la... No. Ell sabia perfectament el que és un llibre d'història i el que és una novel·la. I em va dir, carta blanca, faci el que vulgui. Bueno, jo me l'hagués menjat a besos. Així va quedar la cosa, vaig estar un any treballant molt, i al final li presento la novel·la a la meva agent, que per cert, una agent molt important de Barcelona, que també està aquí esta nit. Els hi ha portat el millor de cada casa. I em diuen, bueno, pues este llibre se podria presentar al Nadal. Sí, però més a saber, no, el presentem. Mira, com al final no posarem el teu nom real, això se pot dir, ¿verdad, gente? Perquè després no quedis malament perquè no t'han donat el premi, en una paraula. I el van presentar. En un altre nom, punto pelota. Estava un temps
em truquen per telèfon i em diuen, pues mira, Alicia, sí que te donaran este premi. Sempre ho diu una mica abans, això també se pot dir. No és allò que tu estàs a casa teva i dius, ah, que emoció. No, tu saps, és una mica d'anticipació perquè has d'anar a la cerimònia d'entrega, has d'estar allí. T'han concedit el premi, doncs, perfecte, tots contents. Em vaig posar molt contenta, fins que no es va fer públic, no li vaig poder dir a Calvo, a José Calvo, que havia mort, pobre home, però quan li vaig dir, José, hemos ganado. Es va posar contentíssim. Contentíssim. Va ser també un punt positiu per ell, perquè el seu llibre es va començar a vendre moltíssim i estava encantat. Però així tot, calia una mica més, no? A l'editorial de Barcelona li dic, este senyor, el llibre jo l'he tret dels seus datos. Vull que vingui a la presentació, vull que el poseu al millor hotel de Barcelona, als millors restaurants, evidentment, i que el porteu en una limusina. Això és veritat, eh? Clar, lo de la limusina, ja van dir, no. Diu, bueno, però un dia només. Home, sí, no el portareu. I ho van fer. Bueno, després el senyor Calvo em deia, bueno, això de la limusina ha valgut la pena per tot l'or del món. Va ser una història bonica. Molt bonica. Se va començar a presentar a tots els ajuntaments petits per aquí, per la zona del Maestrat, i la història va ser una història que anava afegint coses cada vegada més, cada vegada més. Algú que s'apropava i em deia, jo va ser qui li vaig tallar el cabell quan va canviar de la identitat d'home a la identitat al revés, la identitat de dona a la identitat d'home. Me venien molts testimonis que va ser meravellós, no? L'últim, que en aquells dies algú va robar la placa que corresponia a aquest senyor, a la pastora que havia mort, i no se va saber qui se l'havia emportat. Va ser una història com una novel·la que continuava. És un personatge... Bueno, i a mi m'agradaria, perquè agrair-li a la teua amiga Mariló de Casa Farga que li regalasses el llibre i a José Calvo, per supost, que recopilés totes aquestes dades que han donat una novel·la com Donde nadie te encuentre, que és, la veritat, una meravella. Després la televisió valenciana, quan encara estava el Ximo Puig, va fer un programa i, ostres, superinteressant. Va sortir la pastora quan estava vellet, un vellet, tanta cosa que se li havia tirat a sobre, i també que va ser una persona que tampoc era un amante de la paz, era un tio duro. Va ser un moment molt especial. Jo vaig veure el programa i, clar, és que és un personatge que no m'estranya que tingueres tantes ganes de novel·lar i de treure a la llum. I, bueno, ja tenim... Se van confluir tots els astres perquè sortigués eixe Donde nadie te encuentre. I, per cert, com a anècdota, ja... Quan jo vaig anar a la filmació, tots aquells vellets de la plaça de Vallibona que estaven en el caliquenya i en la canyaca i que t'havies apropat i li havies dit, vostè em diria alguna cosa? Jo no, jo... Bueno, doncs els de... No es deia A Punt, com es deia l'altra televisió? Canal 9. Canal 9. Els de Canal 9 van portar una jornalista jove, guapa, rosa,
en minifalda. Bueno, aquells vellets venien entre... Jo me sé una cosa que no havia dit. Total. Total, que bonico, tot aquest recorregut per les novel·les. I ho diem, i volia tocar l'altre tema que t'he dit del pas del temps, que també en aquesta novel·la se dona, que ja hem tocat amb el territori, la política, aquests rols. I t'he de dir que l'última, La mujer fugitiva de Petra Delicado, me pareix també, jo dic, com és possible que Alicia pugui fer que Petra se faci gran en nosaltres i en tot el que això comporta, que és aquest canvi també de personalitat que fem tots, aquesta evolució, no diré un canvi de personalitat, però el pas de temps, que ben també retratat, com l'has aconseguit, inclús en el canvi de rols entre Fermín i ella, me pareix també molt... Clar, tot això tu, que quan vas començar en Petra Delicado, crec que no te vas plantejar que tingués una continuïtat i arribar en aquest moment també deu ser molt gratificant per a tu, no? Com l'has fet evolucionar? Com te planteges aquest pas del temps en ella, no? Perquè acaba també, ho dic perquè acaba d'una manera que no diré, per supòs, si algú encara no se l'ha llegit, no diré, però que també penses, bueno, això pot tenir una continuïtat també molt brutal, me pareix bonico. Sí. A veure, jo no sabia al principi si Petra i Garzón es farien vells o no. Però s'han fet. A veure què passa, tal. Però després vaig anar a veure que sí, que es feien vells, que canviaven, que tenien opinions més properes a la seva edat, que hi havia coses que els hi sobtaven. Garzón, que és més grunyón i sempre protesta, li sap fatal quan va a un bar o a un restaurant i el camarer jove li diu: ¿Qué chicos? ¿Qué tomamos? Bueno, pues te n'adones de que la realitat que estàs veient no la pots veure en l'edat que tenia Petra quan va començar i l'edat que tu tens quan la veus ara. Però sempre hi ha un retracte social, encara que no estigui a l'inici, a la primera plana de la novel·la, se va desenvolupant. Però no li tens temor perquè jo, i ho dic en carinyo també als altres escriptors, que cada un tria la manera més còmoda, evidentment, d'escriure per a ells i la manera més agradable d'arribar al públic o de muntar les trames o el que siga. Sí que és veritat que hi ha molta gent que quan ja té una trajectòria i una edat se queda en unes dates concretes perquè és on se mou bé, se queda en una època de la vida que és on se mou bé tant ell com els seus personatges, però tu no ho has fet, tu has anat més enllà i els has situat ahí en una food truck, fent hamburgueses vegetarianes, vull dir, és eixa Alicia altra vegada que no se queda només no, és eixa Alicia escritora valenta que torna a pegar-li una altra volta a un personatge femení, però que a més li pega una altra volta a tot el que és la seva trajectòria. Endavant sempre, no, Alicia? Jo crec que la novel·la negra és molt, a part de molt social, que s'ha dit sempre, és molt contemporània. A mi no m'agraden les novel·les negres històriques, que passa un crim a l'època grega i que n'hi hagi no un policia, però un investigador en toga, hi ha alguna cosa que no m'agrada. Per què? Perquè la novel·la negra s'ha oblidat una mica de la novel·la que ara té prestigi. Per què? La novel·la que ara té prestigi no pot fer costumbrisme massa, no pot mirar la realitat actual, perquè ràpidament te diuen, ostres, tu, això ja ho tenim al diari. Però no és així. L'única novel·la que continua donant una visió testimonial del que passa al carrer, del que li passa a la gent senzilla, de la cuinera que està a un bar fent truites i surt cansada. Aquests petits personatges que a vegades no tenen cap importància, inclús resulten folclòrics, segons la crítica actual,
dintre de la novel·la negra estan perfectament ubicats. És més, la novel·la negra contemporània, millor dit, posada l'acció al món contemporani, ens dona moltes pistes del que passa al món. Com sabíem nosaltres com vivíem los puñeteros suecos si no haguéssim llegit a Strindberg? De totes maneres, ens pensàvem que allò tot era flors i violes. A l'hora de la veritat, llegint els llibres d'estos autors, doncs veies la gent al carrer el que feia, com n'hi havia corrupteles, com n'hi havia baralles, que no era un món ideal. És a dir, la novel·la negra actualitzada serveix per fer un retracte real del que està al costat. És la crònica. És una crònica. És una crònica i m'ha agradat molt veure aquesta evolució de Petra per l'escriptora, ja t'he dit, perquè molts escriptors li tenen por al mòbil. No puc situar-lo en aquesta època perquè després no sabré què fer en això. I bueno, és una novel·la totalment actual en un personatge que es fa gran i que s'adapta i en uns personatges secundaris també molt ben portats. T'ho dic perquè com és l'última novel·la de Petra Delicado, si algú encara no se l'ha llegit, perquè jo no sé si la següent, que ara podem, si vols passar en aquest moment, acabem en aquesta última novel·la, i clar, jo no sé, perquè no m'ho contarà tampoc, ja te veig en el gorro ahí i ja me fas patir, ja està en el sombrero el comissari a la mà. No sé si la novel·la que vindrà darrere serà de la saga Petra Delicado, perquè l'altre dia vam parlar per telèfon un momentet i va dir no, jo al dinar no aniré perquè estic acabant, i jo me la imaginava, perquè conec a una escriu Alicia, i me vaig aprendre aquesta llicència, me la imaginava i escrivint, i vaig dir que no vingui, que és millor que acabi totes aquestes correccions i tot això que està fent, claro, perquè així després tindrem la novel·la. Però no me va dir si continuàvem en Petra o estàs en un altre camí. Miente. No sé. El que tenia és temor de que agarres un colocón en el vi i després fes una intervenció horrible. Digues la veritat. Tot el contrari, tot el contrari. No, és cert, estic acabant. Que bé. Pràcticament està acabada, però quan ja ho tens tot, jo soc de les antigues, necessito veure-ho en paper. Corregir directament a l'ordenador em despista molt. Llavors, el que faig és editar la novel·la i a poc veure els fallos. En mi els fallos són enormes, sobretot els fallos de detall. Bueno, quantes vegades, sobretot els traductors, t'ho diuen això. Diu, a ver, Alicia, Petra estaba cenando, se levanta de la mesa y dice, acabo de desayunar de maravilla. Això està així. En el moment que estàs escrivint, dius, no, endavant, després ja ho arreglaré. O no te dones ni compte, com és el meu cas. Mira, va haver un cas, a una de les novel·les de Petra, ja no és únicament la meva correcció, després passa un corrector de l'editorial, al final t'ho passen a tu per corregir la correcció del que està a l'editorial, i després de tot això surt. Bé, doncs havia passat per tots estos nivells i es podia llegir l'Arca d'Abraham en comptes de l'Arca de Noé. A veure, com és possible que tanta gent i els professionals siguin capaços de dir, l'Arca d'Abraham, tira per allà, és que és molt fàcil. Sí, les galerades són fatals i és veritat, perquè tu llises l'Arca de Noé, encara que posa una altra cosa. És com quan un editor fan una revista, una portada, ho revisen 15
i quan surt impresa diuen però com és possible que no ho va veure ningú i el títol està malament? I dius, això no ha pogut passar perquè tot el món ja veu això. O sigui, que estàs en una fase, en un moment difícil, però has acabat ja ara aquestes galerades, aquestes correccions? O t'ha servit el dinar d'avui per acabar alguna cosa? O encara... Pues me queden... Porque me lo recuerdas, esto. No lo recordo. Dic que sí, que estem de bon rotllo. Bueno, doncs llavors ho lligarem en una altra cosa, perquè en aquesta mateixa conversa vam quedar i vam dir, vale, si no vens a dinar, nosaltres fem la xerrada i després ens fem aquest vinet negre que ens està esperant, i aquesta trufa, i aquesta gastronomia que tenim ahí fora, en l'arròs negre, i que millor ho lliguem així. Ha sigut per mi un plaer, com sempre, però molt especial, poder acompanyar, perquè no és altra cosa que acompanyar, a una novel·lista, escritora, com és Alicia, que no necessita cap etiqueta, sinó la de novel·lista, en gran i en mayúscules. Moltes gràcies. Gràcies.